El màster universitari en Dret Ambiental de la Universitat Rovira i Virgili és la millor opció professional per si et vols dedicar en l'àmbit de la protecció mediambiental des d'un punt de vista jurídic. És un perfil professional altament especialitzat, poc comú, però que té actualment una gran demanda laboral.